7 de novembre de 2024. Segon dia del nostre viatge. Després de 19 hores amb 2 vols, una escala de 5 hores a Frankfurt i 24 hores més tard de sortida a Barcelona, arribem a Hanoi. La capital de Vietnam, amb més de 8 milions de persones, ens dona la benvinguda com un gran formiguer de motocicletes que circulen en totes direccions. I el primer que ens ensenyarà el nostre guia és com moure'ns en tot aquest caos. El primer que farem, després de deixar les maletes a l'hotel, serà la visita al Museu Etnogràfic del Vietnam. El que més ens sorprèn en arribar són les 54 ètnies diferents que conviuen al país, cadascuna amb les seves costums, tradicions i cultura. Tot i que la ètnia predominant és la Viet Kinh, que dona nom al país i que en formen part el 87% de la població. En el museu podem veure com teixeixen a mà i amb els colors més vius els seus vestits tradicionals, com treballen la palma, els joncs i el bambú per fer barrets o cistells, els diferents tipus d'embarcacions, així com les cases típiques vietnamites fetes de fusta i bambú muntades sobre pilots de fusta, per fer front a les freqüents inundacions del país, i les tombes de les diferents ètnies. Per la tarda, després de descansar, farem una volta pel llac Hoan Kiem, a prop de l'hotel, abans d'anar a l'estació de ferrocarril per agafar el tren que ens portarà durant tota la nit cap al nord, a la ciutat de Lao Cai, just amb la frontera amb la Xina. Un cop arribem a Lao Cai, després d'esmorzar en un petit bar davant de l'estació de ferrocarril, agafarem l'autocar que ens portarà per carretera fins a la localitat de Bac Ha, on passarem 2 nits. La primera en un hotel de la ciutat i la segona en una casa rural típica vietnamita. Per conèixer de prop l'entorn rural de Bac Ha, farem un petit recorregut pels voltants de la ciutat, per veure com a través dels anys han anat modelant les muntanyes i les valls amb terrasses per adaptar-les al conreu de l'arròs. Caminarem entre granges i camps de conreu d'arròs a
punt de collir, i d'altres que ja l'han collit, i veurem com a cada casa disposen de coberts al sol per assecar-lo. A la regió de Ba-Ka és on hi viuen el major número d'ètnies minoritàries del Vietnam. Els Hmong Hoa és un dels grups ètnics més dinàmics i es dediquen al conreu de l'arròs, a la cria de búfals, bous i cavalls per treballs al camp i a la cria d'aus de corral i porcs per menjar. També són hàbils artesans amb els teixits, fusta, curtits i joies de plata. L'endemà dissabte, després d'una visita ràpida al temple Pagoda de Ba-Ka, donarem una volta per la zona del mercat per conèixer la seva ubicació i fer un tastet del que serà demà el famós mercat dominical de Ba-Ka. Per la tarda anirem fins a la casa rural on passarem la nit. Els diumenges, el mercat es transforma i acull els habitants de totes les ètnies de la regió amb els seus millors vestits típics de colors que els identifiquen. Allí s'ajunten per comprar i vendre la infinitat de productes del camp que ells mateixos han recollit i preparat, i per menjar i degustar
la variada cuina vietnamita que preparen amb fogons de llenya al mateix mercat. El que més ens va impactar culturalment va ser els cadells de gossos que venen vius per menjar i la cara de pena dels animals com si coneguessin el seu destí final. Un altre punt d'atracció són les parades d'artesania textil on trobem els vestits multicolors de les diferents ètnies, barrets, bosses, coixins, tots ells teixits a mà. Ja per la tarda, després del mercat, ens desplaçarem amb l'autobús fins a Hanoi, disfrutant d'un paisatge de muntanya amb les terrasses de camps d'arròs i seguint la carretera que transcorre paral·lela al curs del riu Vermell, per arribar a la capital amb la posta de sol. Avui comencem un nou dia molt intens amb la visita a l'antiga pagoda budista de Trang Quoc, construïda als anys 541 a 545. Està situada en una petita franja de terra entre el llac de l'Oest i el llac Truc Bac. Un dels punts d'interès d'aquesta pagoda és l'arbre Bodhi que va regalar la Índia i segons la llegenda és descendent de l'arbre on, segons conten, Buda va arribar a la il·luminació. Tot seguit anirem a veure el mausoleu de Ho Chi Minh i el recinte on es troba, amb el palau presidencial, la casa del líder amb els jardins i la pagoda de pilar únic destruïda pels francesos i reconstruïda posteriorment. Ho Chi Minh va ser el líder de la revolució del Vietnam i artífex de la reunificació, i és molt venerat a tot el país. A la casa on vivia, al costat del palau, es pot veure una vivenda humil sense cap ostentació, construïda sobre pilots com les cases típiques vietnamites. Després del mausoleu de Ho Chi Minh, anem a visitar el Temple de la Literatura, que està dedicat a Confuci i va ser la primera universitat de Vietnam. Està format per 3 patis i jardins, i en un dels laterals es troben 82 lloses de pedra muntades sobre tortugues on estan escrits els noms dels estudiants que van superar els exàmens cum laude. La tortuga, a la cultura vietnamita, simbolitza la longevitat i la sabidoria. A l'últim pati es troben un gran tambor i una gran campana a cada banda, que es fan sonar
en les grans ocasions i esdeveniments. Ja per finalitzar, no ens volíem perdre a l'únic teatre de marionetes d'aigua a tot el món, un espectacle original on representen escenes de la vida diària al camp a l'antic Vietnam. Com tampoc podia faltar una visita al famós carrer del tren, que s'ha convertit en un espectacle. Un carrer estret enmig de la ciutat en el que quan passa el tren la gent s'ha d'apartar i parar a les activitats. Les imatges parlen per si soles.